morrer. Però em sembla que... Ho podríeu fer una mica més fort. Sí, última vegada, eh? I si no ho fan bé, planem i ja està, que no us volem tampoc fer perdre el temps, que vostès tindran les vostres coses. D'acord? Ets el millor. Moltes gràcies. Perdona per que no hagi confiat en tu, eh? Has confiat en la gent, home. Ha transmès una energia ara, el tio. He vist les cares de la gent que brillaven. Brillaven les cares de la gent. Molt bé, estàs a punt tu. Et toca la segona estrofa. Te la saps? Sí. S'has concentrat, eh? S'ha concentrat. D'acord. Ara anem a esforçar. És una passada, és la millor orquesta que he tingut mai. Abans mai funcionava això, la gent no cantava, hi havia poca energia, ara els nens saben tot, ha canviat molt l'educació des de la llei, eh? No deu conèixer que ha funcionat una mica, això. D'acord, estàs preparat? Sí, per ser el tercer? Sí. Mira com riu, eh? Ell ja va sobrar, clar, veu que està en una banda que funciona. Estàs preparat? Això funciona, eh, xacalat? Què et pensava? Tu dubtant de la gent de Sant Cugat. Tu les dues quan ara t'agradaràs la següent, eh? Sí, sí, sí. Preparats? Esteu a punt, sí o no? Vinga, va, doncs. Estàs preparat o no? Jo tampoc confio gaire en tu. Tu estàs a punt. Sí, estàs a punt. Confio gaire en tu, Andri. Quins bailets més espantats. Quins bailets més espantats. Cantarem tots dos plegats. Cantarem tots dos plegats. Molt bé! Molt bé! Fantàstic, ho has fet molt bé. Has quedat cansat. Ha agafat bastant molta energia. Ja s'ha quedat cansat. I ara farem... Ara et toca tu, eh? Ara tu et toca... És que li toca amb ella. Tu saps el que... Tu saps el que et toca dir a tu? Jo t'ho dic, mira. Has de dir cap a on anem. Ara ja s'ha xivat, eh? Vale, sí. Un moment, eh? Que estic guapo. Preciós. Sí. Climent, deixa'm colònia. Anem a colònia. Xxxt, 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 ja està. Andri, Andri, va. Va, noi, que no m'has captat. Estàs a punt? Tornarem. Què fas de... Andri! Val, ja veig, ja veig. Què fas demà per cap d'any? Andri! Ui, fes un xiva. T'ha comprat mentida, home. Doncs avall, i no va. Un sol de rock and roll.
pel final, super espectacular.